bon dia, doncs ja estem de ruta. Aquí el conductora i xòfer. Doncs ja estem camí del País Basc amb la meva filla i anem cap a les muntanyes. Ja estem al País Basc, a Zumaia. Mireu quins arbres, quines pomes. Uau, que xules! Uns pomers al mig del bosc. Ja estem a Zumaia, un petit poble de la província de Guipúzcoa. Vinga, corre! Corre sota! Corre, nene! Corre, nene! Mireu quina passada, el típic flix. Patrimoni de la humanitat. Una passada, xulíssim, guapíssim, guapíssim. Vale, amics, doncs ja estem al Flix. Aquesta és la típica platja d'aquí, patrimoni de la UNESCO. És una passada, com sempre, Can Rutes. Doncs anem a entrar a aquesta preciosa cova que està aquí al Flix i ja veureu, o sigui, és un entorn meravellós. Espera, que trec el filtre, així potser una mica millor. Uau! Una cova xulíssima, increïble, guapíssima. Ja, per cert, hi ha marea baixa i quan hi ha marea baixa és una autèntica passada. Al Nuc li encanta. Vale, yo le doy una carpa.